Diversos alcaldes i regidors de la Garrotxa van ser presentats a la Constitució de l'Assemblea de Càrrecs Electes, un òrgan impulsat pel Consell de la República i que pretén ser una institució paral·lela a les ja existents. D'aquesta manera, el nou ens vol treballar per avançar cap a l'autodeterminació i la sobirania catalana. La creació de l'Assemblea és perquè pugui anar deslligada de les institucions espanyoles i es va constituir per unanimitat dels assistents. Exigeix la llibertat dels presos polítics, el retorn dels exiliats i la fi de la repressió. També demana diàleg a l'Estat i apel·la a la mediació internacional per resoldre el conflicte, per arribar a una solució política que permeti als catalans decidir el seu futur polític. A l'Assemblea hi havia càrrecs de Junts per Catalunya, Esquerra Republicana, la CUP i representants independents.